sou Mireia Boya, sou deputada per a CUP Crida Constituent en Parlament de Catalunya, e que sou venguda en Guan per primer cop entà era dictada, era gran dictada occitana, que era gran esta dera lengua occitana a Sieu en Barcelona, que son vengudes un centenat de persones, d'amics e d'amigues, que anet era aquesta gran dictada, i que demoram que en els propers anys aquesta normalització de la llengua occitana que continua i que vagi endavant i que tot el món que la pugui disfrutar com a que nosaltres.